Hola a tothom, benvinguts a un nou Screencast de Mossega la Poma. Avui parlarem, és un Screencast una mica especial, perquè té alguns punts una mica complexos, quan darrerament els Screencasts eren molt senzills i molt adreçats a nouvinguts. Avui és potser una mica més elaborat, però ja veureu que els passos són molt senzills. Què farem avui? Cercar lletres de cançons i copiar-les automàticament a iTunes. Si anem a iTunes... veureu que escolteu la música, si feu a obtenir informació veureu que aquí estan les lletres de les cançons, d'acord? Hi ha un apartat que es diu lyrics o lletres, jo és que el tinc en anglès, i aquí trobareu les lletres de les cançons. Això es pot fer manualment, és a dir, tu fas la recerca de la lletra, copy and paste i apa, la poses aquí i ja tens la lletra de la cançó. La gràcia és que això passa a l'iPod i a l'iPhone i així teniu les lletres, les podeu anar seguint sempre que vulgueu. Clar, fer això manualment, si teniu sobretot moltíssimes cançons, jo no tinc tantes, perquè només tinc, la majoria són de lliure distribució. Si teniu moltes cançons, la veritat és que serà una mica problemàtic fer-ho manualment. Per tant, hi ha diversos trucs per automatitzar aquest procés. Anem a veure'ls amb una mica de detall. Tancaré aplicacions, que tinc masses coses obertes. Vinga, doncs anem. L'origen de la història és aquesta entrada de la pàgina web Vox, que té un MacTip i que ho explica, d'acord? Aquí explica com fer aquests passos que jo us ensenyo a l'Screencast. De fet, he trobat aquesta pàgina després d'haver trobat algun dels passos parcials. Comencem pel primer pas. El primer pas és que us descarregueu una aplicació que es diu Peel Lyrics. Curiosament, el seu desenvolupador ja no la pot distribuir, per tant no la podríeu descarregar des de la pàgina web aquesta que veieu aquí. Aquí en aquest text el seu autor, el seu desenvolupador, explica que la Warner li va enviar una carta de cease and desist, no? O com se digui, en anglès, perquè deixés de distribuir aquesta aplicació que suposadament, segons ells, incomplia temes de drets i d'infringir el copyright. Bé, per sort, tenim The Pirate Bay. Llàstima no ser suec i no poder votar el Partit Pirata a les eleccions europees, perquè només ho poden fer els suecs. Bé, doncs, com us deia, aquí a Pirate Bay trobareu el P2P d'aquesta aplicació, la versió 6.3 o 0.6.3, no recordo bé, .6.3, exacte, que és la que encara està viva en el miracle dels torrents i del The Pirate Bay. Un cop la descarregueu, aquest és el primer pas que us dic, el que trobareu són dues aplicacions, l'aplicació en si i un widget. Jo el widget no el faig servir pas, però sí l'aplicació. La instal·leu i us apareixerà aquesta finestreta on està la lletra de la cançó. La gràcia és que la vagi copiant automàticament a la vostra llibreria d'iTunes. Per fer-ho, heu de tenir en compte dues coses. Una, anar a preferències i bé, dir que escolti a l'iTunes i que copiï les lletres a l'iTunes mentre es va escoltant. I també heu de configurar, això ho caldrà que ho feu al principi, jo ja ho tinc configurat, però vosaltres aquí no tindreu res, us demanarà que seleccioneu on està la llibreria d'iTunes ubicada. Cadascú la té en un lloc diferent, normalment dintre del disc dur del vostre Mac, jo la tinc en un disc dur extern, i per tant l'haig de seleccionar perquè m'apareguin com a mínim, trobi la ruta i a més m'apareguin les llistes de reproducció, per si vull aplicar filtres a l'hora de trobar les lletres de les cançons. Bé, aquest era el primer pas i això és qüestió d'anar reproduint i va gravant. Clar,
El problema és que va gravant al final de cada reproducció i com tingueu moltíssimes cançons, clar, pot trigar mesos a anar-les trobant totes i copiar-les totes. Però hi ha una segona utilitat que serveix per automatitzar i reduir el temps de còpia de les lletres a l'iTunes. I aquesta segona aplicació es diu Needle Drop, que la trobareu en aquesta adreça. Bé, això és un Apple Script, el que fa és anar per feina. Aquest Apple Script s'ha d'instal·lar, atenció, dins de la vostra llibreria, del vostre directori d'usuari, a Library, iTunes, dins de la carpeta Scripts. Si no tinguéssiu la carpeta Scripts creada, creeu-la, abans de copiar l'script, que és aquest d'aquí. Bueno, en aquest cas seria aquest d'aquí, el Needle Drop. D'acord? Bé, si és que no teniu un instal·lador. Jo, en el cas del que m'he baixat, no hi havia instal·lador. Recordeu que seria aquest d'aquí, i és aquest fitxeret, aquest Apple Script, el que l'heu de moure en el directori que aquí posa. Molt bé, doncs tanqueu l'iTunes, el torneu a obrir. Recordeu aquest pas, si no, no acaba de funcionar bé. I bé, jo per exemple selecciono la llista de reproducció de les meves cançons preferides, me'n vaig aquí on estan els Apple Scripts i executo Needle Drop. Em demana, que aquesta és la gràcia, per això va molt ràpid, quants segons ha d'escoltar una cançó abans de trobar la lletra i enregistrar-la. Jo li dic 10 segons, poden ser menys, per cada un dels tracks, per cada una de les cançons, i quant de temps ha d'esperar entre un i l'altre. Ja, podeu deixar-lo en 0, jo li posaré 1, i ara callaré un segon perquè veieu com funciona la prova. Vale, doncs ja està. La gràcia és que fent això, fixeu-vos, tenim ja les lletres de les cançons copiades. La primera, que era This Is Life, de la Amy Macdonald, la segona, Youth of Today, i la tercera, Run, i jo ja l'havia passat abans, per això estan totes copiades, però aniria així de ràpid, i per tant, clar, escurceu moltíssim el temps de copiada de les cançons. I bé, fins aquí aquest screencast d'avui. Espero que us hagi resultat interessant, sobretot pels que us agrada molt la música i teniu moltes cançons. Penso que aquests passos us ajudaran a anar per feina i tenir les lletres de les vostres cançons copiades dins d'iTunes. Fins al proper screencast.